Adoro la calle en que nos vimos, nuestros ratos felices. Los besos que nos damos, los adoro. Yo te adoro, vida mía, yo te adoro. És un honor per nosaltres que ens hagin anomenat per fer el pregó de Bella Terra de la Festa Major. És un honor perquè hem tingut antecessors il·lustres fent aquest paper, encarregats de fer la crida als veïns de Bella Terra perquè participin. Hem a trobar tots i tornem a fer veïns. En aquest cas m'ho van dir a mi perquè tinc la sort, entre cometes, de ser la més antiga de les actrius que encara està en actiu. Coincidíem amb la festa del Sant, fent l'aperitiu el diumenge, on saludàvem a la sortida de missa. Una llarga pausa. Només en l'àmbit privat es feia algun esdeveniment. A l'escenari els que miraven. I després també es va fer la Corte de Faraón. S'ha llegit poesia. Ets l'operari.